Hola, benvinguts i benvingudes a La Ciutat de Fons, un programa en el que ja saben que seguim fil per l'actualitat política. I ho fem convidant cada setmana un regidor o regidora dels que integren el nostre consistori. Avui ens acompanya la senyora Almudena Almagro, que és regidora de Polítiques de Gènere. Senyora Almagro, gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres, encantada de formar part d'aquesta taula i acompanyar-te. Molt bé, doncs. La nostra convidada d'avui també és regidora d'Usos dels Temps. Uh, per a moltes dones dedicar-se a la política encara implica un plus de dificultat, sobretot a nivell pràctic. Un plus, molt plus. Un plus molt plus, sí. eh? Sí. T'ho dic per experiència pròpia. Mm -hmm. Ja sabem que, que les dones ho tenen més difícil eh, en tots els àmbits, i en el polític especialment, perquè abans parlàvem que el fet d'estar a política mm, doncs també representa renúncies a nivell professional mm -hmm. i personal ser una dona, renunciar doncs, a moments a, amb la família, costa. Inclús la, la pròpia societat no mira igual aquestes renúncies estan fetes per l'home o estan fetes per la dona. Inclús les dones, de vegades, el fet aquestes renúncies, eh, ens fa l'efecte doncs, que tenim aquest càrrec de consciència, no? d'estarà fent bé eh, del fet de dedicar el meu temps no? a, a treballar per la societat, Sabien que li he dedicat una miqueta menys de temps, no? a la meva família. Uh -huh. Veu, aquest càrrec de consciència. Uh -huh. En canvi, em consta que els homes no passa o no passa tan no sovint. No, no. Eh? Quines qualitats intrínsecament femenines diria que aporten les dones a la política? Don't lo mateix que aporta a la societat i a la família. Tradicionalment, qui ha estat la persona que que a, a buscar els equilibris a la família, no? El mm de quan hi ha algun conflicte familiar, sempre és la mare la que surt perquè els germans no s'enfadin, eh? per això, doncs, ajustar equilibris. Doncs aquí passa igual, no? Eh, la dona a la política i a l'empresa privada, quan, quan té un càrrec de, doncs, això, de responsabilitat, aporta doncs això, eh, no, aquesta capacitat de, de diàleg, de, de trobar l'equilibri, de... De, de, de no, no produir conflictes. No? Uh -huh. Més aviat desfent usos i no pas crear més crispació. Sí. No? Sí, sí. Mm -hmm. En aquests moments, Catalunya està vivint un període molt interessant. Sí, estan passant eh? moltíssimes coses a un ritme frenètic. Frenètic. I és uh, interessant també observar com al capdavant de moltes coses que estan succeint en aquest procés... Hi ha process, dones. Hi ha dones, eh? Com, per exemple, Muriel Casals sí. o Carme Forcadell, sí. per no parlar, per exemple, d'Ada Colau o Teresa sí, Forcades sí. O en altres àmbits. Sí, sí. Això vostè ho contempla amb certa satisfacció? I tant. Més i enllà tant. de les ideologies, eh? Sí, sí, sí. Mm -hmm. I tant, i tant. Apareix ja que havia de passar. La dona i era sempre hem estat... El que passa que hem estat invisibles. Com dèiem, mm. nosaltres som el 50% de la població i aportem el 50% a la, a la societat. El que passa és que a l'estar invisibles la nostra veu doncs, estava difuminada. Però, de mica en mica, eh, la dona en aquest país ha anat doncs, no? instruint-se, agafant força, eh, sent capaç d'estar en els mitjans públics, ser més mediàtica, i com bé dius, ara mateix tenim uns polítics que estan aquí doncs, jugant a la política, però realment eh, quines són les persones que han aconseguit a nivell de societat una gran mobilització? Qui són les que tenen aquesta capacitat? Mm. Els noms i cognoms que acabes de donar a aquestes dones, a aquestes no sé dones és mediàtiques. Amb un llenguatge bastant uh, fàcil i directe, que potser a vegades perquè no. ens fem entendre. Exacte, no? Perquè som pragmàtiques, eh, estem acostumades a, a això, a, a ser pragmàtiques i a dir el que, el que mm. pensem, no? Sense potser donar tant, tantes voltes, no? Potser això que abans preguntaves a la política, doncs li donem aquesta facilitat, no?, de, de llenguatge i d'arribar a les persones. Parlàvem d'aquest de, procés, deixem aprofitar que la tenim aquí sí. per demanar-li com valora sí. aquesta situació que estem travessant en la que una àmplia majoria de la societat catalana i del Parlament voldria poder decidir lliurement el seu futur. Sí. Com ho veu tot això? Jo en primer lloc dic que, que em trobo molt satisfeta de poder viure, com et deia abans, en, en directe, en primera, en primera línia, tot aquest procés. Eh? Així, històricament, algun dia li podrem explicar als nostres familiars. En segon lloc, dir doncs, que això també s'esperava. O sigui, la gent eh, cada vegada està més preparada, més formada, i havia d'arribar un moment en què digués, escolta, jo vull decidir. Però no només vull decidir, com aquí a Catalunya, el tema territorial. Uh -huh. Mirem cap a Canàries, volen decidir no? uh -huh. altres qüestions. I jo no, o sigui, ho trobo raonable i necessària, a més. Jo crec que, a més a més, carregar amb els polítics el 100% de prendre totes les decisions eh, d'una manera era fàcil, però alhora molt complicat. Jo penso que és molt important que la societat també tingui la seva quota de, de participació i, i que conjuntament puguin entre tots tirar el país cap endavant, cap a on vol la societat. Ara, això sí, doncs diris par polítics, però la societat ha de decidir cap a on dana i estic totalment d'acord en què han de decidir. Uh -huh. Els sectors més contraris a l'exercici del dret a decidir dels catalans sí. sovint apel·len a la legalitat. Uh -huh. Però si fem un repàs històric veurem que els grans avenços sovint s'han construït a partir del trencament de la legalitat. Per exemple, era legal que les dones no poguessin votar. Sí. Per tant, suposa que hi ha un moment que sí, cal trencar sí. en determinades... O en Amèrica l'esclavitud. Uh -huh. eh? Fins que aquella dona, recordem, que va ser una dona que en un autobús es va negar de canviar-se de seient perquè ella havia de seure al darrere i va dir que no, que ja no es movia. A partir d'aquí, l'esclavitud va, va entrar en debat a la societat uh -huh. americana. I va ser això perquè va dir no, no, ja prou. Eh, clar, aquí entrem en un debat de que jo considero que, per una banda, la societat ha de fer el que està fent que és sortir al carrer. Ja està bé de eh, queixes en eh, petit comitè. No, la societat s'ha d'expressar, ha de sortir al carrer i ha de dir que no està d'acord en diferents qüestions a nivell de societat i de política. Ara bé, ha d'haver un ordre. No sé si dir-li legalitat, però sí que ha d'haver un ordre, perquè si no, sempre estaríem al carrer. El... Sempre estaríem uh -huh. al carrer i això no, seri, no seria viable. Llavors, un cop que ja t'has manifestat, cap a on anem? No? Ha de haver un marc per llogar, no? un marc de, de lloc. Que no sigui tot assembleari, diguem. No? Això mateix. Tampoc seria una dinàmica desitjable permanentment. Uh, això mateix, això uh -huh. mateix. Molt bé. Hi ha alguns sociòlegs, alguns observadors, uh -huh. que alerten d'un cert repunt del masclisme en alguns sectors del nostre jovent. Sí. Vostès, des de la regidoria, també ho constaten, això? Sí, sí, uh -huh. ho donem constància i estem molt amunyats, molt preocupats. Ja, de fet, l'any passat, amb la campanya contra la violència masclista, uh -huh. a la jornada que fem per professionals, que ja és un referent a Catalunya, ens venen professionals de, de tota Catalunya, precisament va anar sobre la violència entre les parelles joves. Uh -huh perquè ja teníem aquesta sensació que estava repuntant. I vam encarregar a la Universitat Autònoma a principis d'any un estudi que es va fer conjuntament amb el nostre Ajuntament i vam donar les dades. I les dades van constatar el que estem parlant, que està repuntant. I hi ha una violència que va creixent al voltant d'un 8% anual any rere any i precisament el proper mes que tornem a tenir la campanya contra la violència donarem la segona fase d'aquest estudi mm. perquè hem indagat més i hem fet més diagnosi amb la universitat. Un 8% augmenta cada any? Un 8%. És molt un 8%. No? Massa, sí. Mm -hmm. Preocupant, ja t'ho he dit. Preocupant. Mm -hmm. A vegades hi ha noies joves que potser diuen sí que el meu nòvio és una mica gelós i a vegades una mica agressiu, sí. però és que m'estima molt. Clar. Això és un gran error. L'amor no? romàntic. Mm -hmm. eh? Pensar que, que els sistemes de control és que t'estima més, l'amor mm -hmm. romàntic. Eh? Si et controla, és que t'estima més, està més per tu. Mm -hmm. Precisament aquest és el motiu que una part important del pressupost que està assignat a aquesta regidoria, la de polítiques de gènere, precisament està dedicat a fer tages a les escoles, sobretot als instituts, fent mm -hmm. també Cinefòrum, que és un taller audiovisuals, per explicar als joves i les joves realment que és l'amor. O sigui, mm -hmm. què és l'amor i què són aquests sistemes de control i què són els micromasclismes? Perquè de vegades arribes a conclusions que és que la gent jove no sap ben bé què és, no? què és... Què seria un micromasclisme? Un micromasclisme? Doncs seria aquelles conductes que socialment estan acceptades, perquè s'ha repetit al llarg de l'any moltes vegades, però que de forma aïllada potser no pot fer mal, però que totes sumades poden fer molt mal. Un exemple, que segur que veus clar, és el control que dèiem a través de les xarxes socials o el típic el WhatsApp, no? mm -hmm. el, que li digui, escoltame, m'he connectat i estaves en línia a les 11 de la nit, amb qui estaves mm -hmm. parlant, doncs no m'agrada que parlis, perquè si jo t'he enviat un i no me l'has contestat, amb qui estaves parlant. Mm -hmm. Això no ens adonem compte, però és un sistema de control i per qui comença la violència masclista, per aquests micromasclismes. I hem d'estar molt atents mm -hmm. a aquests micromasclismes. Terrassa va ser una de les ciutats pioneres en establir un protocol mm -hmm. de coordinació entre els diversos agents que es veuen implicats quan hi ha una situació de, de violència domèstica. No? Sí. Què ha de fer una, una dona quan es trobi en aquesta situació? Primer de tot, anar a un professional. Perquè està bé comentar-lo en un entorn de confiança, però com malauradament que parlaven, culturalment et poden donar argumentacions d'aquestes, no?, mm. d'estereotips, de rols antics, eh, potser tornes a casa dient, que m'ha dit la germana o l'amiga, la, doncs que total m'estima, no?, que, que el perdoni perquè m'estima, no. Has d'anar un professional, i si estàs a la ciutat de Terrassa, jo diria que vinguessis a Casa Galèria, que és on tenim eh, la regidoria de polítiques de gènere, que subvenciona mm. l'Ajuntament de Terrassa, i parlis amb, amb el servei integral que tenim d'atenció a la dona, on tenim tres psicòlogues, on tenim una treballada social que fa un CV d'acollida i que deriva cap a on pensa que la dona necessita més, ah. ja sigui a nivell jurídic, ja sigui a nivell psicològic, com t'he dit, inclús tenim inserció laboral i també diversitat sexual, que uh -huh. també tenim dones que, que venen preguntant uh -huh. sobre el tema això, de que elles doncs, estan trobant quina és la seva tendència sexual i estan tenint problemes en el seu entorn familiar o laboral venen allà per ser assessordes. Mm -hmm. Hi ha moltes dones que encara que es trobin en una situació de violència de gènere, no ho denunciïn, potser per por o per desconeixement? Sí, sí. Pels, dos pels dos motius. El primer perquè no saben que estan patint. Jo m'he mm. arribat a trobar amb pares que, que m'han aturat al carrer i m'han discutem: la meva filla té un problema amb la seva parella, i, però bueno, no li pega ja eh? o sigui, no pateix violència masclista, eh? violència de gènere, però no la deixa posar-se en contacte amb nosaltres, eh? no la deixa treballar. I llavors li he dit. Doncs la seva filla està patint violència. Mm -hmm. Això és violència de gènere. A part de la violència física, que és la que tots coneixem, mm -hmm. eh? hi ha una sèrie de violència com és la psicològica, que és aquests mecanismes de control daïlllar eh? i la violència sexual. Mm -hmm. També és un mm -hmm. tipus de violència. Per tant, no ho saben i després desconeixement eh, perquè no saben on anar. Se senten molt perdudes. A part hi ha un, un condicionant de vergonya. Excepte que la persona que, que tu estimes, suposadament t'estima a tu també, t'està fent mal, això, reconeix això, mm -hmm. clar, mm, fa és mal, dur, no? Sí. És, és molt dur, és clar. molt dur. Llavors no saben, no saben on anar. Llavors a mi quan em pregunten i em diuen per què penses que encara continuen morint dones a mans de les seves parelles o esparelles, perquè de fet ja porten 42. Nou a Catalunya, quasi el doble de les que portaven l'any passat mm. aquí a la nostra comunitat. Mm. I em pregunten per què? Perquè el circuit és molt ample. O sigui, quan una dona està patint violència, primer, que sigui conscient. Segon, que talli aquesta vergonya i sigui capaç de donar el pas i anar on ha d'anar. Que vagi al lloc adequat. Que al lloc on, on va eh, l'acompanyin bé, Després d'anar fer la denúncia, ha de passar per un jutjat, que fa amb els fils, si es veu un punt de trobada o si sigui, el circuit és tan, tan, tan ample que, és, que si no hi ha una gran gran coordinació. que jo penso que aquí és on està, ens podem trobar forats forats, però on les perdem. Malauradament i desgraciadament. Malauradament també, a vegades ens trobem en casos de falses acusacions uh -huh. de violència de gènere. Sí, més ja. enllà d'una picaresca, això és directament un delicte. Eh? Sí. Una falsa sí, sí. denúncia és un delicte. Suposo que això, a les mateixes dones que esteu molt sensibilitzades sí. per aquests temes, encara us deu doldre més. Que hi hagi gent que aprofiti, sí, que diguem, que la legislació en aquests moments està d'aquesta manera, uh -huh. per la mala praxi, diguem, sí. no? contra les seves Però parelles. Però les, les denúncies falses eh, circulen en tots els àmbits jurídics, uh -huh. eh? en el civil, en el penal, en, en, en aquest en aquest àmbit de, de, la violència. O sigui, les denúncies falses existeixen. Eh? Uh -huh. Són una part, una part de, de les denúncies que, que gestiona eh, l'ordenament jurídic. No? Però hi ha estudis i els estudis diuen que no arriba ni al 2%. O sigui, crec que les últimes dades que em van passar al servei està al voltant de l'1,6 o 1,7%. O sigui, uh -huh. que és molt poc el que realment... O sigui, la quota és, és molt baixa. Uh -huh. Existeixen? Sí, però és molt baixa, a igual sí. que existeixen en altres àmbits jurídics. Des de l'Ajuntament i, concretament, des de la regidoria, s'ha sí. posat molt l'accent en, en la sensibilització, en la prevenció. Uh -huh. Una de les activitats que ha tingut més èxit, de les que vosaltres heu impulsat, és aquest concurs de relats sí. breus, breus o curts contra la violència masclista. Enguany uh -huh. hi haurà una nova edició, també, la no? Segona ja. La segona ja. Va tenir molt èxit uh -huh. l'any passat i, i el proper... Crec que és el 21 de novembre, tindrem la segona edició. Al igual que també tindrem la segona edició de vídeos d'un minut. Uh -huh. Perquè vam pensar que, sobretot perquè la gent jove participés en aquesta campanya contra la violència, doncs li, li havien de donar eines doncs això, actuals, no? Uh -huh. I avui dia, doncs, tots els joves a l'institut porten un, un telèfon mòbil i poden gravar. I havíem uh -huh. pensat que, que, bueno, que podia ser maco i fes, doncs això, que, que s'impliquessin i participessin també a la campanya, que és el que més ens costa. Eh? Uh -huh. O sigui, cada any, ja fa 20 anys que fem aquesta campanya, però el que costa és això, no? eh, que la gent s'impliqui doncs, i, i que assumi aquesta campanya. Uh -huh. I bueno, hem d'anar buscant noves, noves eines. I la de Relats Curs va tenir èxit, aquesta de vídeos també, uh -huh. i bueno, continuem. Les administracions, com dèiem, a eh, molts esforços en aquestes campanyes, sí. però a vegades fa la sensació, vist des de fora, que allò que vosaltres esteu lluitant per, per ensenyar, per divulgar, sí. eh, com són determinats valors en aquests àmbits, uh -huh. els mitjans de comunicació, amb segons quins continguts d'allò més inapropiats, s'ho poden carregar en pocs minuts. També la teniu, aquesta sensació, sí, eh? Sí, sí. sí. No, no. I de fet, nosaltres, eh, segons el pla d'igualtat que es va aprovar per unanimitat al, al nostre Ajuntament, eh, som l'observatori de la ciutat. O sigui, quan veiem una publicitat que mm. és sexista mm -hmm. eh, o llenguatge sexista, tot això nosaltres podem posar els mecanismes per, per denúncia. Mm -hmm. eh, fa just uns dies eh, a, a les tècniques li, li, vaig dir que comencessin a ingestir tots els mecanismes per denúncia. Havia anat no a Terrassa, sinó fora de Terrassa, a Barcelona concretament, a una hamburgueseria, mm -hmm. i el lema era eh, menja aquesta hamburguesa perquè al igual que les dones sempre estan igual d'apetecibles. quan vaig mm. veure jo no m'ho podia creure. Yeah. Dic, aquest és el màrqueting que fa servir aquesta hamburgueseria per, per mm. vendre el seu producte. O sigui, totalment sexista sí, sí. i masclista. Sí. I sí, sí, ho hem, ho hem denunciat. Mm. El ministre Gallardón, exministre ja, exministre ja, ha dimitit per no haver trobat prou consens en la llei de l'avortament que ell impulsava. Sí. Què li semblava aquest text de Gallardón? Bueno, ell com a excusa és que ara eh, és per precisament lluitar amb tot el procés catalanista i independència. Eh? O sigui, que, mm. a dir, que això l'han guardat a un calaix, però que això més endavant ho treuran. Ja. que li he de dir? Que precisament nosaltres eh, ens agradaria pel proper ple demanar que això es retiri totalment. Mm. Eh? Perquè vaja, eh, és totalment inacceptable eh, la reforma que volíem fer a, a l'actual llei de l'avortament que es va aprovar pel Partit Socialista l'any 2010. O sigui, era, era una llei, no de terminis com la que tenim, sinó de supòsits, eh, superretroga, anava molt més enllà de, de l'any 1985, que és la primera llei d'avortament mm -hmm. que vam tenir. I, i bueno, dir-te que això que tenia dobles morals, que ho feia superfarragós, o sigui, tot un, un sistema administratiu per la senyora que havia d'avortar havia de tenir set dies de reflexió forçosa, passar a dos dictàmens de professionals, mm. aviam, com tu bé deies, dins de l'àmbit de la política, dedicar-te a polítiques de gènere, eh, dona molta satisfacció, però també de vegades, quan trobes històries així, costa, mm. no?, costa de... El que passa és que quan després ja veus com això que, que han retirat, no?, mm -hmm. la... aquesta reforma, o bé eh, la llei que s'ha aprovat el 2 d'octubre d'erradicació no, de, contra l'homofòbia, mm -hmm. dius, que bé, no? O sigui, estàs eh, atacant estructures eh, culturals, estructures socials, costa molt, no? És picar mm -hmm. pedra, però quan trobes doncs l'èxit, no? Que, que, sí. que afortunadament això s'ha retirat, dius, ha valgut la pena tanta mobilització, no? Mm -hmm. Que hem tingut al carrer. Per fi s'han adonat que això era inviable. I que, i que la dona doncs, no podia una altra vegada estar al servei de, de la societat. La normativa existent, un cop uh -huh. descartada aquesta sí. reforma que es volia fer, és correcta o vostè creu que encara caldria introduir alguns canvis? Jo, per mi, és correcta. Uh -huh. Aviam, o sigui, el punt de partida és correcte. Uh -huh. Perquè era el que buscàvem. Era un, una llei de, de terminis, que és el que tenim. A partir de les 22 setmanes, si hi ha una malformació del fetus, eh, ja no només eh, en perill de, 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 després des de que no tingui vida fora de, de l'úter matern, sinó perquè veiem que, que, que no que no té sortida, sí. no? que és pues, una malaltia, uh -huh. es, pot, es pot practicar l'avortament, uh -huh. que és el que no, no el PP. Canviem radicalment de tema, sí. perquè vostè, a més a més de regidora de polítiques de gènere, és regidora, d'usos del temps. Això que no entén ningú. Això que no entén ningú. Precisament per aquí volia començar, perquè més o menys els terrassencs estem acostumats a sentir el nom d'aquesta sí. regidoria, però no sabem ben bé en què consisteix o en quina matèria treballa. Ens ho podria explicar una mica? Sí, tant. Això ja ve de, de fa uns anys una normativa europea que deia que les ciutats hem d'estar vigilant eh, d'alguna manera institucionalment com la ciutat va bategar a nivell de ritmes de, de temps, perquè cada mm -hmm. ciutat té un, un batec mm -hmm. diferent i havien de detectar quin era aquest batec no?, a nivell d'usos del temps. Perquè és evident que, si ens comparem amb altres països, sobretot del nord d'Europa, sí, els nostres horaris no tenen res a veure. Mm -hmm. Tenim horaris de botigues, tenim horaris de col·les que eren del segle passat. Llavors, eh, ja l'any 2011 es va aprovar el, el pla d'usos de, de del temps que també es va aprovar per unanimitat, que s'ha anat desplegant i ara estem just en aquella etapa que deia en eh, què havíem de passar ja el debat de la, a la ciutadania, no? mm -hmm. el que seria el pacte ciutadà del temps. Llavors, eh, justament el 28 d'octubre, tenim la primera convocatòria d'aquesta taula de, ciutadà, de, de ciutadania mm -hmm. del temps, en la que hi haurà un representant o una representant de cada àmbit d'aquesta ciutat i posarem en debat aquest tema. No? Si a eh, Terrassa té uns horaris i uns usos del temps correctes per l'època que tenim ara de, de, del coneixement, mm -hmm. perquè ara ja no som una, una ciutat industrial ben bé, som... No? Clar, anat evolucionant. Hem, no? hem anat evolucionant mm -hmm. i som un altre tipus de, de ciutat i de, de societat. Llavors hauríem de mirar si realment això s'ajusta a les necessitats, perquè veiem que cada vegada és més difícil conciliar. Mm -hmm tenim nens, veiem que hi ha molt fracàs escolar, ja estan apuntant eh, en la iniciativa, per exemple, Aras Lora, que, que és de Barcelona, de que el fracàs escolar part mm -hmm. la, el culpable és a, a aquests horaris, sí. no? De que no, no tenim temps d'arribar a casa i ajudar els nostres fills. També se'ns fan gran els pares, els sogres, sí. i no i, tenim temps d'estar de no. per ells. Sí, per sí. tant, jo crec que és moment també ah. de decidir uh -huh. com volem, eh, tot això, manegar el nostre temps. Uh -huh. Perquè el temps és el més preciat que tenim. I tant. És que fa la sensació que en aquest país sí. eh, es té massa en compte el número d'hores treballades en detriment, per exemple... El presencialisme. Exacte. No? El presencialisme. En detriment dels de, de resultats efectivament obtinguts. Sí. L'altre dia sortia un estudi de, de l'Institut d'Estudis Econòmics que posava de manifest que els treballadors espanyols treballen mm -hmm. 300 hores més que a Alemanya. A l'any, no? Exacte. I 176 més que els treballadors francesos. I de producció? No? I de producció... Menys. Menys. Ja, ja ho... Aquí tenim un ja, problema, ja, realment, ja no? Això ho posa, ho posa de sí. manifest, sí, sí. no? Sí. És, és intentar guanyar efectivitat. Mm -hmm. O sigui... Eh, hi ha prou del presencialisme, uh -huh. i sobretot això, qui ho està dient? Doncs les dones. Clar. Per què? Perquè han sortit al mercat laboral i nosaltres diem, escolta, nosaltres volem estar al mercat laboral, nosaltres volem ocupar també eh, jocs de responsabilitat, però és que aquests horaris no ens permeten conciliar amb uh -huh. la nostra família, no tenim temps per continuar formant-nos. Eh, potser no és tan està al, al nostre lloc de treball, sinó que les hores que estiguem ser més productius. Mm. -hmm. Escolta'm, tenim les noves tecnologies. Què hi ha del teletreball? Clar. Eh? Avui és molt fàcil eh, fer un grup de WhatsApp, és molt fàcil fer un grup de correu electrònic i comunicar-te amb les persones i fer videoconferències, perquè s'ha d'estar sempre... Mm -hmm. no presencialment. Teu... presencialment. No? Mm -hmm. Es pot aprofitar que eines i, de fet, el futur va cap aquí. Mm -hmm. I també es perd molt temps en els desplaçaments, per en exemple. els desplaçaments. No? També seria uh -huh. més, més ecològic, segurament, també, un altre també. plantejament. També, també. És guanyar, és eh? guanya en molts àmbits. Uh -huh. I el futur va cap aquí, eh? No uh -huh. tinguis dubte. A part, és que és necessari, per lo que deien, si volem que canvi aquesta societat i volem uh -huh. que quedi més espai de temps, uh -huh. hem d'ajustar els horaris. Per què? Perquè ens ha de quedar temps per, què? per decidir socialment, políticament, associacions, formar-nos... Uh -huh si tornem a casa als 8 del vespre, no podrem canviar aquesta societat. Es parla molt de conciliar els diferents horaris. Potser els homes no en parlen tant. Hi ha un sector d'homes que no hi tenen gaire interès amb això de la conciliació. Què els hi va bé? Hi ha un sector que els hi va bé, però jo cada vegada em trobo més homes que també volen conciliar i que també volen formar part de de l'escolarització del, dels seus fills, d'estar per ells, d'estar presents no? en, en els, les dutxes, en els deures, uh -huh. estar presents amb la família. De fet, eh, una de les persones que, que són impulsores de la reforma horària, que és el Fabià Moedano, uh -huh. és home. Ell té dos fills i ell, ho diu, que ell precisament està lluitant perquè ell vol estar al costat 재미, no, junt amb la seva dona en totes aquestes tasques perquè per ell és una forma de, de créixer com a persona i no s'ho vol perdre. Mm. Al igual que les dones en el seu moment no ens volien perdre el fet d'estar en el món Públic, Hola, exacte. doncs ara uh -huh. els homes demanen estar en el món privat, uh -huh. no? dins de, de, de l'àmbit de la família. Bé, doncs ja és un procés positiu, no? Sí, tots guanyem. Sí, tots guanyem. Sí, això mateix. Doncs no tenim temps per més, senyora Modena Almagro. Gràcies. Ens agradaria poder estar amb vostè conversant una però ja estem fora de temps. Gràcies per acceptar la a nostra invitació. A vosaltres, visió. a vosaltres. Gràcies, Enric. I a tots vostès, gràcies també per la seva atenció.